Anem en la notícia destacada. Caixa Ontinyent compleix els requisits del Banc d'Espanya per a seguir independent. Caixa Ontinyent, la caixa de les nostres comarques, és i seguirà sent, de moment, una entitat independent i vinculada al territori. El Banc d'Espanya li ha donat el vistiplau als seus números dictaminant que compleix els requisits de capital que estableix el Real Decret 2/2011 de 18 de febrer de 2011 per al reforçament del sistema financer. L'apel·lació o dependència de Caixa Ontinyent respecte al mercat majorista és inferior al 20% dels seus actius, per la qual cosa la nova llei fixa el seu capital principal en un mínim del 8%. A desembre de 2010, el core capital de l'entitat se situava en el 8,80%. En un moment en què la majoria de caixes s'han ajuntat amb altres per a poder afrontar el futur, Caixa Ontinyent aposta per mantenir la seva col·laboració amb les comarques centrals valencianes, com han posat de manifest des de la mateixa entitat. Un territori on gaudeix de lideratge pel seu arrelament i vinculació després dels seus 127 anys d'història. Un altre element diferencial bàsic de Caixa Ontinyent és l'especial orientació de la seva obra social dirigida expressament a la seva zona d'actuació, on té implantats i en funcionament 27 centres culturals, assistencials, docents, sanitaris o esportius i desenvolupa diversos programes d'activitats culturals pròpia i de col·laboració amb col·lectius. L'estratègia d'actuació aprovada per la seva Assemblea General per enguany no contempla el tancament de cap oficina ni pla de reducció de plantilla, ja que estan complint els objectius i l'evolució de l'exercici s'ajusta a les previsions. Som Taller de Ràdio, tens més informació en www.tallerderadio.es i ara el deixem en companyia de la millor música. Més notícies d'ací una hora.